Arribar a un centro, arribar a la llotja i a part de la tradició, que la gent ja està acostumada, el soparet en la placeta del Collao. Dir avui en dia Santa Eulàlia en el Montfaller és parlar de genialitat i reconeixements. I és per recordar la feina que m'he donat, perquè du molt de treball, esta figura en concret, no? Molts adornos. El seu taller bullia en els 80 i els 90, anys on es lliuraren de les flames 4 dels seus ninots. En el pas del temps una satisfacció de poder vindre així i jo tinc així part de la meva obra que popularment l'han votat. Quina significació té per a un artista faller el que una figura seva siga ninot indultat? Home, això és molt entranyable. A mi realment m'agrada molt el Premi Thyssen. No pensava ser artista faller, era pintor, però de la mà del Santa Eulàlia arribà a esta professió en la que ha quedat pres. El seu temple hindú per a convent Jerusalem fou el favorit del públic. Dijous, 20 anys després, ha tornat a entrar a l'exposició amb una peça, esta volta la de l'Ajuntament, on col·labora amb el taller de Llàcer i Santa Eulàlia. Venen molts records d'entonces, dels ninots indultats, des que he pintat i han indultat, on he col·laborat, el que no m'ha agradat, el que m'ha agradat, o sigui, m'han vingut molts records, sí, molts. I així, peça a peça, tenim avui un museu únic al món per una senzilla raó. La gent, quan visita l'exposició del ninot, té dret a votar i a elegir per majoria el ninot que després passarà a formar part d'aquest museu, que cap museu del món no té aquesta qualitat. En les seues mans està ara la decisió de triar els ninots que es lliuraran de les flames en 2012 i passaran l'eternitat en el Museu Faller.